les 5:41 minuts de la tarda en directe a l'Ona Maresma, des de 8 punts del territori, des de Calella, des de Malgrat, des de Premià, Mataró, Sant Vicenç, Canet, Tordera, Palafolls. Compartim comarca, compartim història, compartim cultura i compartim també el cel i la temperatura. He fet un rodolí sense voler-ho, eh? Avui havíem de parlar de temps i de meteorologia perquè està acabant l'estiu i la gran pregunta que ens fem és: què ha passat amb l'estiu? Hi ha hagut estiu, hi ha hagut sol i platja, 3-4 setmanes. És un estiu normal? És només una sensació? Estàvem massa acostumats a passar massa calor a l'estiu? Avui n'hem de parlar d'això i de la sequera també, de quina és la situació actual, perquè hem tingut molta més pluja del que estàvem acostumats, també pluges torrencials, i com no, millor per parlar-ne que en Quim Serra, el nostre meteoròleg de capçalera i del Consell Comarcal del Maresme. Quim, benvingut a la ràdio. Què tal? Bona tarda. Tinc moltes preguntes per fer-te. I suposo que molta gent també te les ha fet, no? Sí, sí. Què ens està passant? Que sembla estrany. Això és estrany el que estem vivint ara? O és el que era normal? És el normal. És totalment normal que tinguem... De fet, abans ja es deia, no?, que a partir de la segona quinzena d'agost el temps feia un tomb i començava a venir una certa variabilitat meteorològica. Evidentment, i això ho he dit sempre, estem en un clima, el clima mediterrani és molt canviant. La situació d'un any no té res a veure amb la que hi haurà l'any que ve, ni amb la que hi haurà el següent any, ni amb l'altre. O sigui, d'un any a un altre la cosa pot canviar molt, fins al punt que podem tenir un any amb la precipitació més baixa mai registrada, a l'any següent, amb tot el contrari. Això és el que passava, podríem dir, als anys 80, als 90, que és des dels primers moments que tenim dades d'aquí, de la nostra comarca, en algun punt fins i tot als finals dels 70, però bé, en general 80s, 90s. Tot això s'ha capgirat amb el canvi climàtic i ara, doncs, quan tenim una situació que fa 20-25 anys era normal, ens trobem com descol·locats, no? I hem tingut una primavera molt plujosa, perquè ha estat molt plujosa, i, bueno, de fet, la calor forta, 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 pràcticament no va venir fins a finals de juny, principis de juliol. Mm-hmm. El juny va ser molt plujós, pel que és el mes de juny, aquí a la nostra zona. Concretament, per aquí, pels voltants dels Premiàs, estem dient que van caure uns 50 litres per metre quadrat. Per tant, una precipitació realment important. Però que després va venir el juliol, 10 litres, i va venir l'agost, 6 litres. És a dir, va venir un estiu contundent, vam tenir calor. De fet, hi va haver un parell de situacions en què vam activar avisos per calor, que és quan superem els 34 graus, els 34 graus i dues dècimes aquí a la costa. Quan es poden superar, quan es preveu que això passarà, és quan s'envien avisos per onada de calor. I això va passar, per exemple, el dia 31 de juliol, que aquí, per mi, es va arribar a 34,7 graus. Mm. Clar, és que estàvem tan habituats a que fos al revés, no?, que cada dia, l'any passat, semblava històric, sí. Que ara, si posem dos al mapa, sembla que pràcticament l'estiu no ha existit, no? Sembla que a mitjans d'agost ja pràcticament no teníem platja. Exacte, perquè també va coincidir que entre el 14 i el 15 hi va haver les úniques precipitacions del mes d'agost. Mm. Llavors ja va quedar la gent així una mica, ostres, va haver 3 o 4 dies amb més núvols i... ja va quedar la cosa una mica desdibuixada, eh? Però no hem d'oblidar que aquest any hem tingut el mes de febrer més càlid des que hi ha registres. Compte. I el mes de gener també va ser extremadament sec. No tan càlid com el febrer, però realment va ser molt sec. De fet, estem parlant de, respectivament, van caure entre 10 i 15 litres per metre quadrat. Per tant, molt poca pluja. Molt després poc. Va venir, per sort, el mes de març i l'abril, tots dos mesos 83 litres, la qual cosa va fer revifar els embassaments, no? va fer que sortíssim d'una situació d'emergència realment important, perquè no veiem fi. La veritat és que pensàvem que aquest estiu hi hauria finalment restriccions al que és la nostra zona d'aigua, perquè realment la situació va arribar a estar molt, molt, molt complicada. És veritat, jo et recordo aquí l'Ona Maresma explicant-nos que necessitàvem temporals, que no fessin mal, evidentment, com a la Glòria, però sí que plogués i molt, perquè la situació era molt crítica. Era molt crítica. La cosa va remuntar bastant, però el que està passant ara és que està plovent molt aquí a la costa i al prelitoral. Per exemple, només d'aquest mes de setembre, aquí a la zona del Maresme Sud, Premiàs, Masnou, estem parlant que ja hem registrat 45 litres per metre quadrat, de mitjana, entre 45 i 50,
però el Maresme Nord, a Pineda, per exemple, estem parlant de 183 litres només en el mes de setembre. Déu-n'hi-do. Per tant, estem parlant d'un mes de setembre moderadament plujós. Però on? A la costa, al prelitoral, cap a l'àrea de Tarragona, també molt cap a la costa i al prelitoral, però no està plovent gaire a les capçaleres, que és allà, és aquesta aigua, la bona, la que s'aprofita pels embassaments. Encara que demà sembla que hi haurà un episodi de precipitacions importants en aquesta zona, clar, primer els boscos absorbiran aquesta aigua i el que els hi sobri la deixaran anar cap als aqüífers i posteriorment per escorrentia, no?, cap als embassaments. Però primer seran els boscos els que es nutriran d'aquesta aigua. Per tant, cal molta aigua encara com perquè això es noti en els nostres embassaments. I la prova la tenim en que amb tot el que està plovent els embassaments no paren de baixar encara, encara. Això passava als anys 90. Al mes de setembre, bueno, encara hi havia una certa tendència a la baixa, però després ja començaven a remuntar, no? I bé, ja veurem aquest any què passa, però de moment la cosa està encara delicada. Hem de tenir en compte que ara estem al voltant d'un 29% les reserves d'aigua. Hem arribat a les conques internes de Catalunya al 21%, al conjunt al 23-24%. Estem al 29, tampoc estem per tirar coets. Això, per tant, vol dir que l'excepció per sequera encara continua? En alguns municipis de Catalunya, sí. No tot arreu. Aquí la cosa ha millorat substancialment, però en alguns municipis de Catalunya, sí. I també et diré una cosa, si no acabem tenint una tardor plujosa, que esperem que sí, i sembla que anem cap a aquesta línia, cap a aquesta direcció, a finals d'any, principis de l'any que ve, tindrem un altre cop un problema greu. Tornarem a estar igual, no? Sembla el dia de la marmota, no? I si no, poc li faltarà, sí. I, evidentment, com podem prevenir-ho? Perquè deies que tot plegat és molt canviant, no? Que justament aquest any s'assembla més al dels 80, però que veníem d'una època que semblava que estàvem superant rècords i rècords i rècords amb aquest canvi climàtic. És que, de fet, venim de 2 anys sense tardor meteorològica, que hem passat d'un estiu molt allargat cap al mes d'octubre a un fred moderat ja a finals de novembre, principis de desembre. Ja fa molts anys que les castanyes es mengen amb màniga curta. Fa molts anys, i l'any passat va ser una bona prova d'això. La realitat és que els mapes que hem pogut veure així a mig i llarg plaç són aquests mapes que sempre hem dit, en moltes ocasions, que s'han d'agafar molt amb pinces, tot i que més o menys ens donen una tendència, una certa tendència de cap on evolucionarà tot plegat. Sí que ens donen una tardor, pluja, tardor astronòmica. Recordem que la tardor meteorològica ja va començar, es contempla com a setembre, octubre i novembre, amb mesos sencers, però l'oficial, l'astronòmica, començarà aquest diumenge. El 22, no? El 22, cap a 3:45 de la tarda, aproximadament, a les 2:44, si no recordo malament. Per tant, arribarà amb un diumenge que, com a en aquest dia segurament no hi haurà pluja, és més, bufarà vent de garbí, això farà pujar bastant les màximes, però sí que la nit de dissabte i diumenge plourà una mica. Probablement de cara a dilluns, dimarts, tornem a parlar de nous xàfecs i, per tant, estem parlant del que toca, d'una certa variabilitat meteorològica que ens ha de portar, bueno, pluges i, el més important, no només aquí a la costa, sinó també, com a mínim, cap al que serien comarques del nord-est, és a dir, interior de Girona, nord de Barcelona, en definitiva, embassaments com Sau, Susqueda, que han patit molt aquesta sequera, doncs que puguin veure's una mica beneficiat per aquestes precipitacions. I pel que fa a les temperatures, perquè també hem vist que baixaven i força, no? A vegades deies que estem a finals d'agost i gairebé queda anar a buscar una jaqueta, eh? Sí, però això jo recordo perfectament, quan jo era petit i anàvem a l'escola, que anàvem també cap a mitjan de setembre a l'escola, anaves amb una jaqueteta a primera hora, quan marxaves, i després aquesta jaqueta la portaves arrossegant per terra al migdia perquè feia molta calor, o el típic de lligar-te-la aquí a la cintura, no? Perquè feia calor. Per tant, el que està fent és el que feia abans, el que toca, ni més ni menys. També, cada cop les nits són més llargues, els dies més curts, justament ara arribarem a l'equinoxi, no?, que serà de la mateixa durada del dia i la nit, que és quan entra oficialment la tardor. I pels amants de la llum solar és de la pitjor època. Per mi és la millor. A mi que m'agrada que els dies es facin llargs i a 2:45 sigui de dia. L'època que ve ara, fins a principis de gener, per mi és la millor època de l'any. Després ja
Per què? Per què, Quim? Què és el que més t'agrada? Doncs justament per això, el fet que es va fent de nit cada cop més aviat, les temperatures en general tendeixen a la baixa, ara no tant, però era una època de l'any molt plujosa, amb molts canvis de temps, però sobretot això, no? La castanyada, el Nadal, per mi són... Jo he viscut sempre molt bones experiències de petit en aquestes èpoques i per mi són les més... les que més m'agraden. I després ja ve el febrer, el gener, febrer, i ja veus que el dia es va fent llarg, i dius, ostres, un altre cop. D'aquí res ja tindrem la calor, ja tindrem l'estiu, quin desastre. Però bé, és el que hi ha. Ens has donat molts titulars, Quim. Alguna dada més que portis apuntada que t'agradaria dir, que potser no l'he repassat, i dius, m'ha quedat això... No, bueno, una dada és que ara mateix, aquí a la zona del Maresme Sud, portem uns 336 litres per metre quadrat, des que va començar l'any, i, per tant, ja hem superat la pluja de tot l'any passat. Per tant, bueno, des d'aquest punt de vista... Anem bé. Si finalment s'acaba complint que tenim una tardor, com a mínim fins a mitjans de desembre, sembla bastant plujosa, doncs la veritat és que som optimistes. Mm-hmm. Molt bé, fantàstic. Doncs una bona entrevista i un bon repàs, una bona repassada, ara que engegarà aquesta tardor astronòmica, no? Mm-hmm. Que no meteorològica. Exacte. I veurem si és que ens porta molta pluja o no i canvis de temperatura. Esperem que sí. Gràcies, Quim Serra. Una abraçada. Fins la propera. Ara.